aquí el company que s'està animant per moments i aviat el veurem amb 4 rodes sota el cul. Ja, quedarà alguna cosa? Sí? Sí. Sí, perquè l'he posat amb l'ISO molt alta i amb nocturn i... Aniré fent pausa. Més burro de tot, que ja saps qui és, no? Que té la llum i... Hòstia, això em sembla que amb l'Audi no el fotem, És possible provar-ho. Ara a l'Audi li posem allà 25 centímetres de més de... Ja, encara no ha començat, la festa. Ja. Vinga, prepara't. No en tinc d'això. Collons, Jordi, tio, ets un crac, per això. Pensava, clar, veig que li he agafat pel costat fàcil. No, guai, tio. Bueno, Hòstia, xaval. Bé, Jordi, bé. la peli què? M'hi veig enfangat aquí fins a les orelles, hòstia, no, Ara treu les llargues a veure si veig millor. Sí, veig millor amb aquesta. Fot-li. Vinga, fot-li. Fot-li, Pau! No res. Així doncs és bo, tindrà potència? O sigui, millor tindrà potència que no tindrà la com tot. No. Això ho han arreglat, tio. Sí, ja fa temps que ho han arreglat. No, millor és tenir part. Part de potència. O sigui, a mi m'agrada més aquest cotxe que el Discovery. El tema potència. Aquest quants cavalls té? 120. Quin aquest? Aquest 107. Molt bé, però és que clar, 107 cavalls per fer això ja està bé. El Roy, per exemple, el Mahindra em sembla que té 70. 70, 80, no? 70, 80, deu tenir.